tarda a tothom. Benvinguts al 22è capítol de la sèrie Minecraft per a profes. Ara ja podem començar la sèrie en un entorn acollidor i agradable de la nostra masia que tenim ja decorada. Molt millor que començar allà al mig del no-res o posats en una cova que per cert en algun moment haurem de desmuntar. A veure, què ens toca avui? Avui m'agradaria, que ja anem avançant, la veritat és que he estat revisant tot el que hem fet en aquesta sèrie ja, els diferents capítols que portem des que vam començar, i la veritat és que hem tocat ja gran part dels tòpics interessants del Minecraft, com a mínim per aprendre a jugar. Evidentment sempre queden moltes coses per explicar, però cada cop tenim menys coses per fer, menys coses a explicar, i això és una bona notícia. Bé, avui m'agradaria parlar-vos de les dimensions del Minecraft, d'acord? Al Minecraft, nosaltres ara estem a sobre, en el món de sobre, l'overworld, que en diuen en anglès. Primera dimensió és en la que nosaltres apareixem quan comencem el joc i en la que hem estat, doncs, fins ara. D'acord? Després tenim dues dimensions més, de fet podríem dir tres, però una és la dimensió del buit, que en realitat és la dimensió en la que no hi ha res, és on s'acaba el món del Minecraft, diguem-ne. A veure què tal, no està mal la vista des d'aquí de la masia, m'agrada. Doncs això, per tant no és una dimensió que ens interessi. He de dir que en realitat m'he pensat bastant seriosament si fèiem o no fèiem aquest capítol sobre les dimensions del Minecraft, principalment perquè crec que aquest cartell el vaig fer i no l'he fet servir ni un capítol encara. Doncs bé, perquè crec que educativament és quelcom menys interessant i menys útil. Ho farem, la majoria de coses les farem a la dimensió de l'Overworld, però sí que m'interessa comentar-ho perquè hi ha tota una sèrie de productes, d'elements, d'ingredients, de receptes que només es poden obtenir en les dimensions alternatives, d'acord? I llavors m'agradaria explicar com aconseguir cada una de les coses que es poden fer amb el Minecraft, tot i que després molt possiblement hi haurà un 10 o un 15% de coses que educativament doncs gairebé no les farem servir o optarem per oferir nosaltres directament amb el mode creatiu determinats elements per evitar tot el procés de canvi de dimensions que ja veureu que té la seva complicació. Aleshores, les dues dimensions que hem de visitar i que tenim en el Minecraft, alternativament a la dimensió de sobre el món, són l'infern, el Nether, i la dimensió de l'End, de la fi, que és on hi ha el monstre del final del joc i tota una sèrie de productes i d'elements i d'estructures que estaria bé conèixer. Aleshores, com podem anar a l'infern? Necessitarem, evidentment, un portal màgic, no? Aquí és on abandonem part del realisme del Minecraft, en el sentit que tenim un món bastant reconeixible i bastant que simula l'entorn real, i passarem a tenir una dimensió més fantàstica, diguem-ne, no? Per què me n'estic anant aquí cap a la nostra masmorra de monstres, que ara mateix està buida, més enllà del creeper que va destrossar tot això? Doncs me n'estic anant cap aquí perquè el procediment normal per aconseguir anar a l'infern, el requisit principal per aconseguir anar a l'infern és tenir un pic de diamant. Sense un pic de diamant no podem obtenir el bloc que ara anem a buscar, que és l'obsidiana, i per tant no podrem anar a l'infern, perquè l'únic pic que ens permet picar obsidiana és el pic de diamant, d'acord? Simulo de moment com ho farien a la realitat, que és anar acabant, o podríem buscar alguna cova i entrar directament a les profunditats, i si no, simplement, com ja hem comentat alguna vegada, busquem una zona, anem picant. Això evidentment amb el mode supervivència és lent i implica estona, per això dic que possiblement posarem el mode creatiu, però vaja, al principi sí que m'agradaria ensenyar una mica com ho faig, no? Ja veieu que tinc les torxes en una mà, així amb el botó dret miro i poso la torxa, i amb el botó esquerre vaig picant per anar avançant, diguem-ne, cap a les profunditats del Minecraft, d'acord? Ara ja estem a un nivell bastant a baix, 27, perfecte. Baixarem una miqueta més fins al nivell dels diamants, que si recordeu era a partir del nivell 12 aproximadament, si no hem fet algun canvi nosaltres en la configuració del joc. Bé, com que veig que ara mateix aquí no n'hi ha cap de prop, faig una desconnexió, busco la lava per trobar l'obsidiana i quan la trobi tornem a connectar. Vinga, fins ara. Hola de nou! Ja estem aquí en aquesta espècie d'escletxa gegant que hem trobat després de picar una bona estona. Tinc aquí també el cubell d'aigua ja que necessitem. Si recordeu que ho havíem comentat, si tirem un cubell d'aigua sobre d'una piscina de lava, en aquest cas, veieu que ràpidament tinc les torxes a la mà, perfecte, posem una mica d'il·luminació que es vegi bé a la càmera, una mica d'espauneig de torxes, perfecte, i vaja, veieu que tenim ja davant nostra obsidiana.
d'acord? El pic aquest brilla perquè he fet una mica d'encantament així fora de càmera perquè no triguem tanta estona a picar els blocs d'obsidiana que necessitem, d'acord? Una de les coses que hem de tenir en compte sempre que piquem obsidiana és que nosaltres hem tirat aigua sobre la lava, però si jo trenco aquest bloc d'aquí i trenco aquest bloc d'aquí, en aquest cas aquí tenim pedra, però és possible que sota de l'obsidiana normalment tenim dos nivells de lava i per tant, doncs aquí sota és possible que hi hagi lava, d'acord? D'estar atents quan trenquem el bloc d'obsidiana perquè ja sabem que la lava és mort directament, és a dir, caure a la lava, a no ser que anem molt ben equipats d'armadura o tinguem algun encanteri que ens ajudi, és bastant probable que impliqui la mort, d'acord? Molt bé, necessitem com a mínim, n'agafarem algun més, si no recordo malament, són 10. Mira, veieu el que us deia? Perfecte. Ara no només m'he quedat sense el bloc d'obsidiana, sinó que a més hauria pogut morir fàcilment si no hagués estat fent el que estic fent, que és aquest truc que ja vam explicar al principi del joc, em sembla, que ho hem anat comentant, és d'intentar no piquem mai en el Minecraft el bloc que tenim a sota, perquè podem caure precisament en una piscina de lava, d'acord? Sempre piquem els blocs que tenim al costat, inclús quan volem baixar, doncs trenquem blocs, canviem de bloc, trenquem bloc, canviem de bloc, i anem movent-nos així per assegurar doncs, que no caurem, d'acord? Molt bé, doncs apa, seguim amb l'obsidiana. Necessitem, com comentava, uns quants blocs d'obsidiana per fer el portal a l'infern, d'acord? Ara ensenyarem com es fa, ja veureu que és molt senzill un cop tenim l'obsidiana. Només necessitarem obsidiana i després un encenedor, que ara ensenyarem a fer, per poder-lo activar, d'acord? I vaja, ara ja sí que crec que ho tenim tot lo necessari. Ens falta una barra de ferro, però la tindrem a la base. Farem servir la teletransportació, oi? Així tenim el mapa. Mireu que xulo ja es veu des de l'aire, eh? Teletransportarem just al costat de la nostra base. Pam, perfecte. Que xulo això de transportar-se, eh? I necessitem una barra de metall. Mira, perfecte, molt bé. Aleshores, ja anem a la taula de crafteig, posem una barra de metall, un de sílex i aconseguim un sílex i acer. Podem cremar arbres també, una de les formes doncs, de treure de sobre, per exemple, tots aquests arbres, tot aquest bosc, doncs com es fa la realitat seria fer-li foc. El portal a l'infern és quelcom que a mi m'agrada fer sota terra. Primer, perquè fa soroll, i depèn de com és bastant molest jugar amb el portal al costat. I segona, perquè sembla que ha donat el tipus de cosa que és d'estructura, no? Que és una estructura així com més fantàstica, diguem-ne, i tal, doncs crec que queda millor amagada sota terra i no al mig d'un poble que intentem doncs, que sigui una mica realista, no? Simplement aquí doncs, necessitarem una miqueta més d'alçada, fem una miqueta de forat en aquí, pam, acabem amb uns quants blocs, pam. Perfecte. Com que tinc obsidiana de sobres i a mi m'agrada fer-los una mica més grans de lo normal, per tant, agafem l'obsidiana, com anava dient. Pam. Una torxa aquí, una torxa aquí, així tenim una mica més de llum, perfecte. 3 blocs. Aleshores, 1, 2, 3 blocs, 1, 2, 3 blocs, 1, 2, 3 blocs, d'acord? Aquesta és una de les possibilitats per fer el portal a l'infern. Perfecte, molt bé. Agafem l'encenedor, pam, ja veureu que és molt fàcil, un cop hem posat aquesta estructura al portal, simplement ens acostem i mirem a la pedra i fem botó dret i pam, automàticament apareix el nostre portal a l'infern. Escoltem una mica. Ja veieu que fa soroll, això és el que volia evitar tenir tota l'estona a la nostra base i vaja, sense més dilació saltarem a l'infern. El que sí que faré en aquesta vegada, com que vull anar per feina i no vull trigar gaire a explicar-vos tot això, doncs és posar el mode creatiu per ensenyar-vos de mode ràpid doncs, el que ens interessa de l'infern. L'infern ja veureu que és una zona bastant repetitiva en quant a paisatges, però que, a veure, saltarem primer i el posarem allà. Però que en realitat té una fortalesa, una estructura, que és en la que podem trobar un tipus de mobs, de monstres, que ens interessen perquè ens donin alguns productes que no podem obtenir de cap altra manera. Ens allunyem del portal per treure aquest soroll horrorós que tenim aquí. Esperarem que carregui una mica l'infern. Molt bé, com us comentava, posem el mode creatiu. Evidentment farem només l'infern en aquest capítol. El proper capítol ens oferirem l'altra dimensió que us comentava de l'End, perquè si no ens quedaran capítols massa llargs, d'acord? Molt bé, doncs a veure, en aquest cas nosaltres cliquem a la M de mapa, ja que tenim el voxel map instal·lat, i si allunyem una mica el mapa veurem que ràpidament veiem tota la zona de l'infern doncs, que tenim a prop, no? Fins a un cert marge de quadres. Si us hi fixeu, totes les zones són molt repetitives, molt iguals. Tot el que veiem de color taronja és lava, després tenim zones amb aquesta roca que tenim ara mateix sota els peus i poca cosa més. I el que ens interessa a nosaltres és això d'aquí. Si ens acostem, trobareu sempre aquestes línies rectes, molt rectes, a diferència de les altres estructures que són molt més orgàniques. Aquí, per exemple, tenim una altra, vull dir que en realitat és fàcil de detectar amb el mapa, si no, en la versió supervivència doncs ho hem de buscar nosaltres desplaçant-nos per l'infern, però ja veieu que amb el mapa
doncs és fàcil de trobar, d'acord? El que farem és transportar-nos en aquesta directament i així doncs guanyem temps, d'acord? Això és una fortalesa de l'infern, com us comentava, que és el que realment ens interessa i l'última cosa doncs, que presentarem i parlarem en aquest capítol un cop l'haguem explorat una mica. Tinc el mode creatiu, per tant puc volar, posant alguna torxa per si doncs, volem il·luminar una mica la zona i per si doncs, no es veu prou bé en càmera. I vaja, ara el que hauríem de buscar són unes criatures que evidentment no apareixeran si no poso el mode normal. Nosaltres, com recordeu, juguem amb el mode pacífic, per tant el primer que farem és posar el mode normal perquè en una mica doncs, spawnejaran criatures malvades, d'acord? Que són el que ens interessa ara. M'estic apartant una mica de la fortalesa per provocar l'espawn d'aquestes criatures. Ja veieu que aquí automàticament n'hi ha, aquí també tenim un magma cube que es diu un cub de magma, així que vaja, si ens acostem un altre cop a la fortalesa, en breu, al final doncs trobarem el que busquem. Mira, mentre es generen els monstres aprofito per explicar-vos alguna cosa més, d'acord? Poso el mode supervivència un moment, perfecte. Aquest bloc d'aquí és un bloc molt interessant per les construccions i que ens permet fer llums, ens permet fer làmperes, diguem-ne, tant de redstone amb electricitat com per si mateixes. Aquest material després el podem combinar i transformar-lo doncs, amb unes làmperes molt més xules que anar posant doncs, torxes a tot arreu, podem fer fanals pels nostres pobles. Aquest és el producte que us deia que quan el tinguéssim el faríem servir per millorar la il·luminació del nostre petit poblet que anem construint. Aquí en diu pols de roca brillant, per tant en català se'n diu roca brillant. L'altre bloc interessant és la roca abismal, que és aquesta que tenim aquí. Veieu que és una roca per un pic de diamant i amb una certa eficiència doncs es trenca molt ràpid, ja en podem aconseguir molts, i és un bloc que després doncs, podem transformar i fer-lo servir per construir. També tenim aquest bloc d'aquí, que és el que ens dona quars. El quars està molt bé perquè ens permet guanyar experiència de forma molt ràpida, com esteu sentint amb aquest soroll característic que ens explica quan guanyem experiència. I amb el quars abismal el que farem és construir aquest tipus de blocs. És un bloc blanc que ens permet fer construccions molt xules, la veritat, per fer parets de cases o algun tipus d'escultures. La veritat és que és molt interessant i és important doncs, que el conegueu també, d'acord? Molt bé, ja hem trobat el que buscava. Perfecte. Aquest senyor d'aquí, que ara mateix doncs, el matarem. Molt bé, perfecte. És el que ens donarà, ja veieu la Ben jugant amb foc. I perfecte. Ens donarà la vara flamejant. La vara flamejant ens permetrà doncs, crear alguns objectes que sense la vara flamejant no podrem fer. Serà útil per fer pocions, serà útil per fer tota una sèrie de teris de les pocions, que són coses que molt possiblement no farem servir com a objecte de supervivència, però que sí que són útils doncs, per modificar el comportament d'un jugador. No? Si nosaltres doncs, podem agafar, podem donar una poció de velocitat per accelerar el desplaçament entre diferents zones, per exemple. Vull dir que realment doncs, és una cosa útil també doncs, pels projectes educatius. Ara avancem una miqueta més per aquí per la fortalesa, ja no estarem gaire estona més ni aquí ni en aquest capítol. Ja veieu que aquest m'està atacant al moment, amb la qual cosa doncs, tenim un problema. Tornem a posar el mode creatiu, ja veieu que el mode creatiu ens permet nosaltres treballar com un superoperador, d'acord? Jo ara puc venir aquí, puc matar les criatures sense cap tipus de problema, elles a mi no m'ataquen, amb la qual cosa puc desplaçar-me ràpidament d'un lloc a un altre, venir a buscar aquesta criatura o el que faci falta, d'acord? Així que és quelcom doncs, que tindrem sempre a l'abast i que segur que hi recorrereu moltes vegades. Aquestes fortaleses després es poden explorar i tenen cofres amb tresors i tenen altres coses que ara mateix no m'interessen, però vaja, que és interessant doncs, saber. Més coses. Ah, sí, abans de marxar de l'infern, dintre d'algun lloc d'aquests, el que venia a buscar és això d'aquí, que es diu bolet abismal. Ens és indispensable per fer pocions, també, d'acord? És la seva única utilitat, si no recordo malament, crec que sí. Per plantar-lo, també és una cosa que podem plantar, com heu vist aquí estava, diguem-ne, com creixent a sobre d'aquest bloc que acabo de recollir. I necessitem, això sí, per plantar-lo, sorra d'ànimes. La sorra d'ànimes combina amb el bolet abismal, és a dir, si jo, per exemple, doncs faig això aquí, poso que això aquí i això aquí, i agafo bolet abismal i el poso aquí, el puc plantar, si el poso aquí no em deixa, d'acord? Necessita la sorra d'ànimes doncs, per poder créixer. Molt bé, què em deixo? Què em deixo de l'infern? Crec que no em deixo res, així important, la veritat. Així que ens podem despedir aquí mirant aquest immens i espectacular mar de lava. La veritat és que l'infern té bastanta pinta d'infern, és bastant immersiu també. Molt bé, anem a baixant aquí. Com mola això al mode creatiu. Aquest bloc d'aquí, que tenim aquí, a veure si tornem al mode supervivència. Ja veieu que un cop ho tens activat és bastant fàcil anar canviant d'un mode a l'altre. Veieu que és un bloc que es trenca molt ràpid, d'acord? Si us hi poseu a
sobre us cremareu i us fareu mal, per tant compte a l'hora d'agafar-los, i aquest bloc és un bloc de magma que ens permet emportar-nos en l'overworld, en el món normal, a la primera dimensió del Minecraft, i fer-los servir també per il·luminació, com a trampes, o inclús per tenir-lo una mica de llum en un mode una mica diferent de les làmpades que hem vist fins ara. Molt bé, ara sí que ho deixarem aquí, família. Crec que no em deixo res important per explicar, i si no, el proper capítol, que anirem a la dimensió de l'En i del drac de la fi del món, doncs ja ho acabarem d'explicar. D'acord? Vinga, fins aviat i un plaer.